certament en les campanyes és molt difícil entendre exactament què s'està votant, exactament per què s'està demanant el vot. Això sempre és així en totes les circumstàncies, però en el Front Republicà una de les coses que vam debatre abans d'arribar a aquesta gran notícia que és el Front Republicà és si ens presentem a unes eleccions espanyoles i li demanem el vot a una gent que va posar el cos, que va arriscar la llibertat, que fins i tot va arriscar la vida, cal dir-ho així. Si li demanem el vot a aquesta gent, podem demanar el vot per treure uns diputats i diputades per anar a Madrid sense explicar amb claredat absoluta què faran aquests diputats i diputades a Madrid? Jo crec que fer-ho seria un engany. Fer i demanar el vot sense ser absolutament clar per què el volem és trair també l'1 d'octubre i el 3 d'octubre. I per això, en aquesta campanya, ho tindrem complicat perquè no tenim gaire espai en els mitjans de masses. Sabeu que la televisió i la ràdio pública catalana està absolutament intervinguda per la Junta Electoral que està al servei de l'estat corrupte i que, per tant, ens haurem d'explicar plaça a plaça, barri a barri, WhatsApp a WhatsApp i explicar exactament què és el que volem fer amb aquests vots. Primera qüestió, i abans de res, reafirmar-nos en una qüestió que moltes vegades s'oblida. Qui digui que uns diputats i diputades a Madrid seran la solució a la situació que estem vivint a Catalunya, menteix. Estic sentint aquests dies que hem de guanyar, hem de guanyar, hem de guanyar. I aquest guanyar, per molts, és guanyar en diputats, en número de diputats. Hem de tenir més diputats que el del costat. Hem de tenir més diputats que no sé qui. I per què els farem servir? Aquesta és la pregunta. Bé, en el Front Republicà ens comprometem amb 3 qüestions fonamentals. Els vots dels nostres diputats no serviran mai, i ho diem ara amb claredat, per fer cap president que no es comprometi de manera absolutament clara a reconèixer el dret d'autodeterminació, a reconèixer el que es va fer l'1 d'octubre, perquè aquest poble, com es va dir abans, es va guanyar el dret d'autodeterminar-se. Sabem que no reconeixeran mai l'1 d'octubre, fins i tot tenim partits sobiranistes a Catalunya que ara diuen que no es creuen l'1 d'octubre. Molt bé, no passa res. No es creuen l'1 d'octubre. Tenim una segona proposta, no es creia l'1 d'octubre. Poseu data per a un referèndum d'independència. Signat, presentat davant del món, amb data i pregunta clara. No preguntas sobre monarquías extrañas y repúbliques estranyes, sinó un referèndum d'independència, i si ho tenim signat, tindreu els nostres vots. Si no, no els tindreu mai. Segona qüestió, perquè, clar, és que aquí diem no, taules de negociació, relators, començarem a obrir el camí cap a definir el que podria arribar a ser... No. La qüestió és molt senzilla. El 29, depèn la força que tinguem cada una de les organitzacions, tindrem, és que és molt fàcil, és una qüestió gairebé aritmètica, 350 diputats i diputades seuran davant d'un escó que té 3 botons. Sí, no i abstenció. Mai, mai els diputats i diputades del Front Republicà votaran a favor de cap govern mentre els presos estiguin a la presó i mentre els exiliats estiguin a l'exili. Punto. Punto. Qui faci una altra cosa és que s'ha rendit. És que cal parlar clar. Volen que els investim a canvi de què? No. Perdoneu que m'enfado, però és que tinc poques oportunitats de dir-ho. Aniria allà a la Terribas i diria, és molt fàcil.
De què ens esteu parlant? Ni línies rojas ni xecs en blanc. Jo no ho entenc. O sí ho entenc. És deixar oberta la possibilitat d'apretar qualsevol dels 3 botons en qualsevol de les circumstàncies. Parlem clar. Diguem-ho ara, li estem demanant el vot a la gent que es va jugar molt. I cal ser absolutament clar. Sobre la desobediència, l'altre dia en el debat de La Vanguardia, no sé si l'heu vist, no vaig sentir cap menció de les organitzacions sobiranistes en la seva amplitud posar en valor la desobediència. Com pot ser que parlem de l'1 d'octubre com una gran fita i ens oblidem d'allò que la va fer possible, que és que la gent un dia es va aixecar i va dir que ja no ho veia més, ni a la Constitució, ni al Tribunal Constitucional, ni al Borbó, ni als corruptes. Per què fa l'efecte que això ja no forma part del full de ruta? Per què fa l'efecte de que ara sembla ser que la solució l'haurem de buscar en algun despatx, en alguna taula de negociació davant d'algun relator? Ens hem de rebel·lar contra aquesta idea. En Jordi Cuixart ho diu constantment, no hi haurà república sense fer totes les vegades que calgui el que vam fer l'1 d'octubre. I en relació a això, la desobediència civil ha funcionat al llarg de la història per lo següent. Davant d'unes lleis injustes hi ha persones que decideixen desobeir-les. I normalment les persones que decideixen desobeir aquestes lleis injustes són castigades, són reprimides, són empresonades per haver desobeït. Quin és el següent pas? Que han de venir uns altres a desobeir, malgrat el risc de la repressió i de l'empresonament. I quan aquests tornin a ser reprimits han de venir uns altres que tornin a assumir el risc de ser empresonats i de ser reprimits. I així, fins que aquella llei injusta caigui. No podem rendir-nos ara al primer embat d'aquest estat i dir que cal canviar d'estratègia. Al contrari, ara és el moment de persistir en l'estratègia que ens va fer grans i que els va fer tremolar i que va fer que el dia 3 d'octubre el lladre i corrupte del Borbó sortís a demostrar el que és un feixista, un violent i un corrupte. Perdoneu, però acabo. El vot útil, una altra traïció al mandat de l'1 d'octubre. Ens diuen, l'altre dia estava escoltant en Jaume Sens i deia nosaltres som el vot útil per arrossegar el PSOE cap a l'esquerra. Amb 70 diputats, Podemos no va ser capaç d'impedir que el PSOE s'afegís a l'extrema dreta de Casado i de Rivera per aprovar el 155. Amb 40 diputats o amb 35, si tot va bé, podran, això és mentida. I això cal dir-ho. I cal dir també sobre el vot útil, perquè això també passarà, segurament passarà si els nostres escons són determinants, passarà una cosa molt curiosa que ja va passar l'altra legislatura. Dirà, escolta'm, no sou d'esquerres, heu d'aprovar aquests pressupostos socials. Encara que us estiguem empresonant, encara que us estiguem fent tot el que s'està... Si sou socials i sou d'esquerres, heu d'aprovar aquests pressupostos. Jo m'he perdut quan es va decidir que els pressupostos d'un partit neoliberal com el PSOE eren uns pressupostos socials. Què s'han pensat? Els mateixos que fa 2 anys o fa 4 anys deien que això era la casta, que el PSOE era l'obstacle principal per poder avançar socialment en aquest país, ens han de venir a fer un xantatge perquè no són prou d'esquerres, que deroguin l'article 135. Mentre no es derogui l'article 135 no els hi votarem res, perquè l'article 135 que van votar el PP i el PSOE fa impossible que aquell congrés serveixi per a alguna cosa. L'independentisme que ens diu que ve Vox i que nosaltres no volem que vingui Vox. Clar que no volem que vingui Vox. Sereu culpables que vingui Vox per no voler votar el PSOE? No. El culpable serà el PSOE, perquè el PSOE
Si no el votem serà perquè no ha acceptat escoltar el poble de Catalunya. Doncs serà el PSOE qui abans d'escoltar el poble de Catalunya prefereix que governi la ultradreta, confirmant el que tots sospitem, que són part del mateix. I acabo. Estic molt content de veure tanta gent, o una bona part de la gent que està aquí, contenta amb el Front Republicà, que bé, abans el company de Pirates deia, ostres, ens han enviat missatges, que bé, el Front Republicà que es presenta. Vinga, nois, molt bé. El que passa que jo no us votaré perquè, clar, he de fer vot útil. I com que a Girona no sortireu, jo ja votaré a altres. Això m'ho han dit. I jo li dono la volta. A Girona, el 21D va haver-hi 260.000 vots independentistes. En necessitem 40.000 per enviar la Maria Besora al Congrés dels Diputats. I no la volem enviar perquè sí, volem enviar una diputada o dos diputades de Girona que diguin clar per què faran servir aquests vots. Per això necessitem 40.000 vots valents, necessitem 40.000 vots que no es deixin xantatjar pels tots els xantatges del vot útil. Necessitem 40.000 vots, o 50.000 o 60.000, perquè els gironins puguin dir que tenen clar que han donat el seu vot a una diputada que no cedirà a cap xantatge, que és Maria Besora i que s'anirà al Congrés. Moltes gràcies, ja me callo. Bona nit.